Tres il·lustradores. Tres estils. Laura Pérez Bernetti és una il·lustradora singular. Fa 10 anys es va iniciar en una pràctica original, agosarada i molt poc transitada pels seus col·legues de professió. Dibuixa llibres de poemes. Quan vaig començar amb poesia i còmic, que seria un suïcidi, jo estava convençuda que seria un suïcidi, perquè a més els meus amics poetes deien però si nosaltres ja és difícil per un poeta vendre un llibre, tu imagina't el còmic. I no ha anat malament, els editors estan relativament contents, perquè clar, s'ha afegit no només el lector dels meus còmics, d'abans d'edicions de Ponent i del Víbora, etc., sinó els nous lectors de poesia i de literatura. I jo sóc una persona que m'agrada molt investigar, que m'agrada conèixer diferents personalitats literàries i trobar quin tipus de dibuix, de grafisme correspon a aquesta personalitat literària, perquè clar, no podem fer igual un còmic eròtic com una pàgina de Kafka, no? La seva trilogia de poetes, que es va iniciar amb Pessoa i Mayakovsky, es completa ara amb un altre autor clàssic. Després vaig passar a Rilke, perquè considero que és un dels millors poetes del segle XX, i Rilke és un poeta molt hermètic, és molt difícil dibuixar Rilke, perquè, clar, una cosa és un poeta narratiu que no hi ha cap problema, perquè és més o menys com la narració d'un còmic, però Rilke ha sigut realment molt difícil. Però les dificultats no la frenen. El seu afany per experimentar ha fet que sigui la primera autora a adaptar poesia a tira de còmic. Això es va plasmar en Poèmic, amb Ferran Fernández, un poemari on es detecta l'estil inconfusible de Pérez Bernetti. Tothom em diu que hi ha un traç de la mà del grafisme que es repeteix. Un estil propi, sí. L'estil d'Olga Capdevila es mou entre els elements naïfs i la geometria, amb un toc d'humor que podria estar emparentat amb el cinemut. Jo crec que sóc divertida, depèn del dia i depèn de la gent i depèn de l'època de l'any també. Amb la gent, però, sembla haver connectat perfectament, sobretot a través d'Instagram, on més de 30.000 seguidors observen de prop el que penja cada dia. I això l'ha posada en el punt de mira consumista d'aquells que busquen publicitat fàcil. Supercuriós quan t'adones que hi ha marques que contacten amb tu, que ni tan sols coneixen la feina que fas i ni se l'han mirat. Els interessa el teu perfil i els interessa els teus seguidors, diguéssim. Els treballs d'Olga Capdevila són recognoscibles per les ciutats o les botigues, ja que el seu vessant creatiu i laboral es divideix en dues parts. Diguéssim, si estigués només a la meva part de projecte personal, segurament no podria viure en una ciutat com Barcelona. I si em dediqués només a les marques, sentiria com que el meu esperit creador està sent traït i coaccionat. Ara, amb la publicació del seu primer llibre, com a autora i il·lustradora, s'ha fet experta en lipogrames, un joc literari que ja feien servir a l'antiga Grècia i per al qual és bàsic l'enginy. Els jocs de paraules també estan integrats en la meva forma de viure, també, perquè quan em passejo pel carrer sí que vaig fent jocs amb els rètols de les carnisseries, de les papereries, faig palíndrom, giro les lletres. Suposo que el fàcil va ser trobar-ne una i aquí és quan t'il·lumines i dius ja ho tinc. I el difícil d'això és allargar aquesta idea i que sigui possible fer-ne un llibre de 40 pàgines, les que siguin, no? I aquí sí que va ser un treball bastant dolorós de biblioteques, diccionaris i començar a fer llistats de paraules que fossin lipogrames i que tinguessin aquest doble sentit. L'exposició mediàtica de Joana Santamans encara va més enllà. Ella és la protagonista dels vídeos promocionals en què presenta els seus treballs. Pot aparèixer decorant un hotel o transformant-se en una naturalista del segle XIX que observa i pinta animals. El seu llibre Vida és un compendi d'ocells, peixos, insectes i papallones d'una bellesa innegable. Imatges acompanyades d'uns textos que ha escrit el seu pare. I buscava això, no? Fer un canal a bellesa i fer una col·lecció preciosa d'animals que, a més, no he anat a buscar els animals exòtics a l'altra banda del món, sinó que són els animals que estan aquí a tocar frec de pell amb nosaltres. Santamans es recrea en els colors, les textures, les mirades,
Perquè tots aquests animals tenen ulls, i igual que nosaltres els mirem, ells ens miren a nosaltres. Veiem els peixos a la peixateria, nosaltres, que estan allà tot així amb aquella cara de peix, que diem, però en realitat ells són expressius i tenen un caràcter i cada un és diferent, un és molt escorredís, l'altre és molt... Per exemple, el mero es veu que és el peix emblemàtic del Mediterrani, tots els que es capbussen estan enamorats del mero, perquè es queda allà així mirant-te, no té por, perquè a més és un bitxo gros així, i té una presència humana, La textura dels ocells i de tots els animals l'aconsegueixo bàsicament observant i passant-m'hi hores. Vull dir, cada il·lustració m'hi passo de 1 a 4 hores i anar fent prova i error. Que al final també jo crec que si estàs molt centrat et surt a la primera. I no sé per què les dones tenim tanta angúnia als escarbats. No podia dibuixar un, és que volia fer tot un exèrcit, semblen exèrcits, amb les seves carcasses al·lucinants, que semblen cotxes de segona generació o tercera generació futuristes. No és un catàleg fotogràfic intentant ser objectiu, sinó volia que estigués impregnat de la meva mirada, perquè al final és això l'única cosa que puc aportar al món.